Escloses a la primavera, quan enmig dels recs veureu esclatar una munió de petites flors blanques i els arbres de les voreres, saules, freixes, plàtans, verdegen totes a la seva manera. La mare, Marí, que em sent i ve al meu costat, m'acotxa com quan era petit. Em passa la mà pel front molt de suor. La trobo fresca com les seves roses de Trebisonda. Calla, gran fill meu. És tard, fill. Dorm, no despertis als altres.